Alfarb amaneix buit de contenidors i papereres de reciclatge. Aquesta situació és deguda al començament de la vaga que es va iniciar aquesta passada nit i que es tracta d'una vaga indefinida i que afecta als 1.532 habitants d'aquesta localitat. No sols aquesta localitat ha quedat afectada, sinó que Catarau i Llombai i altres municipis de la comarca també els afecta aquesta situació. Ahir dilluns, el comitè de la vaga i l'empresa Presero no arribaren a un acord per tal de paralitzar la vaga. La plantilla sol·licita una revisió del conveni i un augment salarial. Molt mal, perquè si les persones han fet vaga serà per algo, no? Que s'augmenten el sueldo, que aquesta feina no la vol fer ningú, i això no n'hi ha dret. Ells que estiguen allí ben assentats, en bons tratges, en bon bolígrafo i en bona calefacció, i els pobres que vagin rodant. Si això no s'arregla, tu saps què passarà, Emilio? Pues que anirà tota la basura per tots els puestos. La tiraran per carrers, però on es dona la gana, i els gossos ho faran tot pols. I els camps pedrem tots nosaltres. Per mi és la meva opinió. Que se fiquen d'acord i que ho arreglen el més pront possible. Ni més ni menys. Veïns de la localitat encara no sabien sobre aquesta situació i per això, quan han anat a recollir el seu contenidor, les restes orgàniques encara estaven dins. Davant d'aquesta vaga, els veïns demanen que la situació es solucione el més prompte possible. No m'havia enterat, no ho sabia. Avui he vist el poal que estava en lo de la resta, però no m'havia enterat. I ara m'he enterat que és per qüestions salarials, s'han dit. Pues això, que si tenen que pagar-los més que los paguen els treballadors, i els del boli que s'abaixen un poquet el sueldo, i en acuerdos de tots, d'ajuntaments i de qui siga, un poquet de tots, i que arrepleguen el que tinguin que arreplegar. Si no, la basura anirà per tots els camps, i encara serà pitjor. A on ho tiren? A on? Als camps? Qui pergames d'euros? Poden denunciar també. Poden denunciar, doncs denuncien de totes maneres. Te denuncien a la porta de casa, com que imagines si te poden denunciar si tires la basura. Jo crec que deuen de ficar-se d'acord i que es pugen un poquet el sueldo si fa falta a les persones, que aquesta feina no la vol ningú. I van de nit, en fred i el que siga. I els pobres van arreplegant, ploguent, fent aire i fent de tot. Sempre aquest tema és complicat, perquè resulta que paguem sempre el contribuent. O sigui, nosaltres que no tenim res que veure, assumim totes les conseqüències, perquè la basura no es tirarà on toca, potser se perd per el carrer, n'hi haurà residus per tots els cantons, per els camps, per als costats, per als pobles del costat que no tenen el mateix sistema, etc. Fins i tot, el veïnat pensa que si aquesta situació no canvia, els animals que solen trobar-se fora de la localitat acudiran com un veí més.